Quan vaig sentir l'erudit astrònom, quan les proves i els números em van ser col·locats al davant, quan se'm mostraren els mapes i els diagrames perquè els sumés, dividís, mesurés, quan, assegut a la sala de conferències, escoltava l'aplaudit astrònom, tot d'una, em vaig sentir inexplicablement cansat i fatigat. Fins que, esquitllant-me, vaig sortir fora, a passejar dins de la mística humitat de l'aire, de la nit. I en perfecte silenci, alçava el cap per mirar les estrelles.